6 de abril es va a conmemorar el Día Mundial de la Activitat Física. El tema escollit per la regidoria d'Esport va ser hàbits saludables i els alumnes del campès es vestiren cadascú d'un grup d'aliments. Pa, verdures, fruites, hortalisses i aigua amb l'objectiu de crear valors esportius i alimentaris saludables. Doncs, com ja estan invertint en el seu futur, jo els vaig a preguntar per una paraula relacionada amb això mateix. Sabran el significat de comarot? Comarot. Pues... comanda? Comarot. No, comarot. Comarot. Amb un vaixell? El camarote del bar. No, pero si era el capitán. No, no sé. Es el comarot del bar. Del vaixell. Comanda del restaurante. Sí. Manar la comanda, para que los cuiners sàpiguen el que van a demanar els clients, vaja. Sí, eso es lo que estaba pensando. ¿Es algún minchar? Es un ofici. Ah. Això és que guarden els barcs? Un ofici tradicional. Molt tradicional. Molt tradicional. Estic pensant en una comanda pues, que s'envia a algú. I ja està. A agafar els barcs i deixar-los, atar-los a una corda. Amb la fusta, el mimbre. Creo que tengo una idea. ¿Es un peix? Quasi. Pues no sé lo que es. A veure, però quina classe de peix? Un peix... gran? Camarot. Comarot. Vinga, vosaltres, què voleu dedicar-vos quan sigueu majors? Jo, futbolista. Tu, futbolista, de quin equip? Del Barça. Jo, futbolista i tenista. Ah, tenista, molt bé. I quin és el teu tenista preferit? Alcaraz. Jo... vull estudiar magisteri. Ah, que ajuden, no?, en el part a les dones. Els que lleven els carros estos con gente dentro, a dins. Pues, ah, sí, enfermer, metge. I acompanya la dona en tot el procés. Dentista? Femení sí que me'l sabia, acompanya, però masculí no. Doncs marqueu-ho en la casella en roig, perquè comarot és el masculí de comare. I revisant el significat del diccionari normatiu en valencià, comarot és el tècnic sanitari que està preparat per assistir i assessorar les dones durant l'embaràs i el part.